Un cop tenim un projecte de feina sobre la taula per vendre una propietat, una de les fases o una de les parts importants d'aquest procés de comercialització és el compartir. Compartir aquesta propietat amb una xarxa de col·laboradors per tal de poder aconseguir més clients compradors, més contactes de possibles interessats que puguin comprar aquesta propietat.